A Marine Business estem especialitzats en l'interiorisme nàutic. Dissenyem i comercialitzem les nostres col·leccions per camarot, bany, cuina i taula. Actualment venem a 40 països i les nostres exportacions signifiquen el 85% de la nostra facturació. Esperem seguir amb aquest creixement obrint nous mercats i desenvolupant aquells que ja tenim. I la missió dels nostres articles és fer la vida a bord més confortable i més agradable. El creixement de Marine Business, des dels seus inicis, s'ha basat en la gran varietat d'articles, de fet tenim més de 20 col·leccions i 600 articles, i en la importància del disseny en els nostres productes. De fet, la nostra marca es basa i està reconeguda dintre del sector pels seus 3 valors: disseny, qualitat i servei al client. Disseny en les seves 2 vessants. Disseny de producte són articles pensats i dissenyats per navegar i per ser utilitzats a bord, i el disseny gràfic que després li apliquem. Qualitat perquè són articles confeccionats amb materials d'alta qualitat. I servei perquè intentem donar un excel·lent servei al client, ja que estem en un sector molt petit i exigent. Mi función en Marine Business como responsable de diseño pues es integrar el diseño con la náutica. La idea es que en un barco el espacio es limitado, se mueve cuando se navega. Además, bueno, el público es variopinto y tiene distintos estilos, y lo que procuramos desde Marine Business es facilitar todo lo que tiene que ver con el confort a bordo, desde vajillas de melamina irrompibles con distintos diseños pensados para cada público, hasta otro tipo de artículos más originales, pues como puede ser esta cubitera que tiene unas alas para colocar las copas, una bandeja para el aperitivo que se puede quitar y estas alas que se quitan para poder guardarla de una forma sencilla y que ocupe poco espacio. Aquí tenemos otro artículo también pensado en la multifuncionalidad, que pueda ir apoyado en la pared o que pueda ir sobre la mesa, que sirva para aperitivo o sirva para colocar vasos. Cojines también pensados para las dificultades de la náutica, y es que no salga volando el cojín cuando hay mucho viento, y entonces tienen estos cabos que nos permiten sujetarlo a cualquier sitio del barco. Otro tema importante dentro de Marine Business y del área de diseño es el packaging. Entendemos que el packaging tiene que ayudar y reforzar el diseño y la venta de los productos, y para eso trabajamos con imágenes potentes que explican el uso de los productos, con textos en 4 idiomas por la vocación internacional de la empresa, y siempre van apoyados pues, de recomendaciones de uso y de información técnica. El futur de Marine Business passa per donar-li a la gestió del disseny encara més importància. És per això que actualment tenim 2 persones dedicades a ell. Una que es dedica a producte nou i l'altra que es fa càrrec de la imatge de Marine Business i del disseny gràfic. És gràcies al disseny que durant tots aquests anys hem crescut i hem evolucionat, i és per això que en un futur volem seguir basant-nos en ell per créixer i obrir nous mercats. El disseny és la nostra avantatge competitiva, i és per això que hem apostat en la gestió del disseny en totes les àrees de l'empresa per fer-la evolucionar. I més en aquests moments d'incertesa, el que tenim clar a Marine Business és que el disseny és la clau pel nostre desenvolupament.